que bonic, és París. Oh, falta l'Helena. Jo també. Doncs hi ha que ens veu la pel·lícula. Mireu, l'Helena! Perdona? Vinga, Helena, anem a l'estudi a gravar. Helena, ara has de fer paper de protagonista. Sí. La pel·lícula sortirà d'aquí poc. No, és que fa molt bé, eh? Molt bé, eh? Com? Sí. Escena 1, toma 1. Va, acció. Talló, talló. Això no funciona. Auts, m'ha fet pupa. Molt bé, això ho afegirem a la pel·lícula. Ha quedat molt bé. S'ha fet mal, senyor. Talleu, talleu. Mira, jo tinc que dir això, no, director? Sí, sí, clar. I tu, Helena, això. Com, això? On? Sí, sí, això. Quan passa tot això. Tu, també. Tu, talla. No t'adormes. Quan t'adormes. T'adormes i no talla. Sí, queda molt bé aquesta pel·lícula. Sí, jo crec que serà molt bona. Bon jo! Qui és aquella? Què? Què? No pot ser així. S'assembla en un munt. M'han descobert! Solucionat, però... Qui és l'Helena?